Hola, bon dia a tothom, em dic Ignasi López. Bon dia, Adrià. Jo us presentaré molt breument, perquè pràcticament no tenim temps, el projecte, em sentiu bé, el projecte Profor Biomet, que tal com podeu veure vol dir promoció de la biomassa forestal per a ús energètic en el Mediterrani. En el títol de la xerrada també havíem posat que és un aprofundiment tècnico-científic en el tema de l'aprofitament de la biomassa forestal per a la presa de decisions. Ara us explicarem una mica de què va tot plegat. Bàsicament, us ho dic ràpidament, ara per comprimir-ho al començament, el nucli del projecte el constitueixen unes accions pilot que desenvoluparem aquí a Catalunya i a tota la resta de regions participants de l'arc mediterrani, on generarem una informació bàsica que vulguem que pugui servir per als gestors forestals a l'hora de definir els plans tècnics i tot tipus de plans d'ordenació, a l'hora de tenir en compte els temes d'aprofitament energètic de la biomassa forestal, i també volem generar informació per a la presa de decisions de nivells una mica més alts, no només de projectes, sinó també de decision makers, de policy makers. Com us deia, l'objectiu del projecte és la promoció de la biomassa forestal per a l'ús energètic en el Mediterrani amb una estratègia integrada. Això vol dir que estarem tocant diversos temes per a la promoció de la biomassa forestal. Aspectes de producció, quanta biomassa en realitat poden produir els nostres boscos, i ho compararem una mica amb les dades que estem generant amb els estudis territorials, del que ja heu sentit moltes vegades. Aspectes tecnològics, tocarem temes de tecnologies, no tant nosaltres com altres regions que ja tenen socis més tecnològics. Aspectes socials, generació d'ocupació, i aspectes ambientals. Tocarem temes d'impacte ambiental, emissions de CO2, etc. I això tot en l'àmbit mediterrani. Una mica del projecte. El projecte està coordinat des de Múrcia. La direcció general, l'equivalent aquí que seria la Direcció General de Medi Natural i Biodiversitat de la regió de Múrcia, són els que lideren el projecte. Per tant, i tota la resta de socis tenen un perfil molt forestal energètic i amb diversos tipus de socis, tipus administracions, centres tecnològics, agències d'energia, empreses, etc. Vull dir que tenim una varietat que ens permet donar una visió àmplia de tot el que fem. El pressupost és gran, perquè també som molts socis, 18, distribuïts per tot el Mediterrani, i estarem treballant fins al 2012 en aquest projecte. La fase en la que estem ara és en la de pensament, més o menys, què és el que volem fer, i de fet ja hem començat a tenir contactes amb agents territorials per començar a desenvolupar les accions pilot. Unes paraules per comentar-vos quines són les accions pilot que hem decidit fer aquí a Catalunya. Treballem temes de SIG o de GIS a dos nivells. Un treballarem més a nivell de tota Catalunya. S'han fet molts estudis, però encara creiem que podem innovar en aquesta aproximació als estudis territorials. Aleshores farem un d'aquest tipus a nivell de tota Catalunya per tenir dades actualitzades amb metodologies renovades i per poder donar informació als prenedors de decisions de nivell més alt. I un altre nivell amb què farem aquest tipus d'estudis és a nivell més comarcal, subcomarcal i de projecte. I també mirarem d'innovar en les metodologies d'aproximació a l'estimació del recurs i a l'estimació de la demanda d'aquest recurs. Més aspectes. Ja en la part de bosc tractarem el tema de l'avaluació de la producció i contrastarem aquest tipus d'estudis i amb diferents tipus de maquinària, i enfocaments per a l'avaluació de l'impacte ambiental. Vull dir, generarem informació sobre com poden afectar els aprofitaments fusters per biomassa a l'estat del bosc un cop s'ha fet l'aprofitament, ja sigui en el mateix moment que es fa l'aprofitament, que sabem que l'impacte pot ser relativament elevat, com l'efecte de llarga durada, que també ja veiem i ja sabem que és un efecte baix, però volem acabar de contrastar i generar informació per als gestors. Mirarem, igual que a Bebiom, igual que en el projecte que heu comentat abans, en el Bioma Sud, doncs nosaltres també treballarem en el tema de traçabilitat. És una cosa que a l'àrea sempre, en el centre tecnològic, sempre ho hem volgut treballar, i en aquest projecte veiem una oportunitat per donar un pas més, avançar més en el tema de traçabilitat en Catalunya.
Treballarem també en el tema dels cultius energètics, estudiarem cultius que ja estan establerts a Catalunya, que ja hi ha uns quants, i després la Mireia us comentarà tot el que hi ha a Catalunya, i mirarem de fer algunes proves amb clons que creiem que poden tenir viabilitat i espècies que poden tenir viabilitat a Catalunya. I també una altra acció és donar suport a possibles iniciatives agrupades amb tipus d'estructures tipus clúster que puguin facilitar l'execució de projectes més que com iniciatives aislades. Després també hi haurà més ponències que us parlaran del tema de les iniciatives agrupades. També per comentar-vos ràpidament altres accions pilots que es faran fora de Catalunya però de les que ens podem beneficiar perquè generen informació de l'àmbit mediterrani és la informació sobre la diversitat estructural dels ecosistemes mediterranis, la integració de l'ús de la biomassa forestal, de l'explotació de biomassa forestal en els plans tècnics, d'això ens podem beneficiar, tot i que no ho farem aquí específicament. Es faran estudis de previabilitat de plantes de biomassa i de district heatings. Es recolliran exemples de bones pràctiques en l'ús de la biomassa forestal. Es crearà una oficina de promoció de la biomassa forestal, no es farà a Catalunya, però pot ser un exemple que ens podria arribar a interessar o ens pot interessar si surt bé, esperem que sí, podria ser que sigui interessant fer-ho a Catalunya. I es crearà un portal web. I com us comentava, en resum, amb aquestes dues línies el que farem i el que creiem que és important d'aquest projecte és que generarem informació per a aquests dos nivells, generació d'informació en base tècnico-científica per a gestors i per a prenedors de decisions i el foment d'iniciatives de tipus clúster. Allà fora tenim fulletons del projecte amb la informació una mica més extensa i per qualsevol dubte ens podeu escriure a aquesta adreça proforbiomed@zfs.cat i estarem encantats de poder treballar amb vosaltres. Això és tot. Gràcies. Gràcies, Ignacio.